Maria i després en pista amb Melesmes, en Conrad Xicota, també en Maria, ha tapat molt bé Anyot, la deixa enrere, Xicota no pot controlar, acaba recuperant el Barça, mira la sortir al conjunt blaugrana, la passada dins l'àrea, Anyot, aturada de més cantador, és possessió de nou pel Barça. Altra possessió llarguíssima del conjunt del Sant Salvador, ara compta la recuperació i va Melesmes, marxa l'Eimes, golaç! L'ha clavat de Blesnes, recuperació del Sant Celoni. Molt bona jugada, recuperació i creuada a l'escaire. Tenim la recuperació. Autèntic golaç. S'ha allargat Curado, però... La protegeix, l'amaga, l'acaba recuperant. Se l'endú Cortiellas. I va també Cáceres, dins l'àrea Cortiellas. El segon pal no ha rematat Cangonell. Compte la sortida del Sant Celoni. La pista és gran. Blesnes dins l'àrea. Gol. Marca. Didac García. Marca el Sant Celoni, el segon. Quina contra més ben portada. Temps mort que ha demanat el Sant Celoni, no l'escoltarem perquè Israel Humbert no ha volgut que puguem escoltar els seus temps morts i de cap manera. Possessió pel Barça, jugant Cáceres, acaba filtrant la bola, l'envia enrere, se la queda Anyols per Rodríguez, té davant a Xicota. Prova Cortiellas, l'entrada des de l'esquerra per Cáceres, el llançament, no l'ha acabat de desviar Rodríguez, atura i gol, gol, de Pablo Rodríguez, atent amb la canya a punt al segon pal, no sé si reclamava Conrad Xicota que aquesta bola era alta, em semblava que li reclamava Pau Ribas, en tot cas es cursa la diferència en el Barça. Ha sigut tant encert d'en Pablo com desencert del porter, mala sort. Sí, perquè està sense angle i és la típica que tires per veure si el porter se l'envia cap. Més cantador. I va Gangonells. Cantador que es col·loca, l'amaga amb el llançament. I va Gangonells, encara Gangonells, gol! Gol! Marca! Joan Gangonells, que bé l'ha tirat. Molta qualitat, eh? Moltíssima. No aguanta molt bé el porter. Molta qualitat. Marca. Joan Gangonells. La falta directa. I el Barça ha tornat a entrar en molera. Canvis constants. Sí. I el Barça que torna a entrar fins al partit. Sí. Juga el Sant Celoni, torna a recuperar el Barça. El conjunt blaugrana és tot just la segona falta del Sant Celoni. Només dos també n'ha fet el Barça C. El que dèiem, 12 edicions de la Supercopa Catalana. El Barça amb el contragol. Gol! Ha tocat en Pablo, podem? Sí, de Pablo Rodríguez. No sé, s'ha de veure, però el diria, eh? No, l'ha desviat dins l'àrea Albert Molera. El llançament de Rodríguez i l'ha tocat Albert Molera, almenys Molera es mira l'escut, no? No, és Pablo Rodríguez que està dins l'àrea. Diria que la toca, eh, l'interior. Mira l'estic Molera, però sí, sembla que l'acaba tocant. Marca Rodríguez, doncs, que Barça. Torna a començar el conjunt blaugrana amb Pablo Rodríguez, buscant la passada mitja pista per Molera. Aquest per Cáceres, que ve Cáceres dins l'àrea, gol! Marca Joan Cortiellas, aixecant l'ha picat. És un Sant Celoni una mica descentrat sobre el defensiu, no? Sí. Li està costant. El Barça ha anat pujant el ritme a poc a poc. I el Sant Celoni que li està costant mantenir el ritme. També, la veritat és que tant la passada com la finició de Cortiellas no l'ha pogut rematar comptant. Hem vist primera acció de molt perill contra el Barça. I va Cáceres, el que acaba de salvar és Cantador. Quina aturada al Cortiellas. Ha entrat Gangonells en pista.
I està a punt d'entrar en Cortelles. Compte, comptant la tirada. Apreta més. Està fent les mil meravelles. L'equip de Roger Juncosa, patint quan ha de patir. La bola on reconeix. Se la queda el Barça. Juga. I mira, fes jugar personal de Nyoc, desplanta dins l'àrea. No ha acabat de poder rematar en cap moment. Encara la manté Nyoc. Vol aixecar i picar i volar. Gol, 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 gol. Marca Oriol Nyoc. Ha volgut sentenciar pràcticament aquesta Supercopa. No ho ha aconseguit amb la jugada personal a la primera, però després ha pressionat, ha recuperat i sortint des del darrere ha notat el cinquè del Barça. Barça 5, Sant Celoni 2. Quina acció. I veiem tota la jugada que ha fet Anyols. Primer, com ha marxat entre dos i era cantador, ha evitat que remetés. I després, com ha marxat aquí de xicota, i ha aixecat i ha creuat pel cinquè. Xicota, potser ja han fet la seva. També és veritat que no ho estan fent gens malament, no. Els que estan ara mateix en pista. Ara compta la recuperació, és boníssima, el Planes es planta a la frontal, compta Planes, aixeca, pica, Turan García, gol! Gol, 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 gol! Marca, el Planes marca el Sant Celoni, que escurça diferència, 5-3. Ahir ha aturat García, però no ha acabat de tirar del tot. 22. Sí, ha anat enrere. Després d'aquesta rematada, aquesta Supercopa Catalana amb el Barça, aconseguint el títol. Tercer títol de Supercopa pel Barça. Aplaudiments ja a la graderia. El Barça guanyarà el primer títol de la temporada. Una Supercopa masculina que serà blaugrana. Primer títol de l'hoquei català. Primer títol que és pel Barça. Un Barça que no la guanyava des de la temporada 18-19 quan es van imposar el Caldes B per 4-0. La final celebrada a l'Olímpic de Vic. En aquell cas, doncs, era el Barça B el que va jugar aquella pista molt complicada. Doncs va, hem acabat la retransmissió veient imatges sobre com Pau García aixeca la copa, aquest Barça campió de la 13a Supercopa Catalana. 5-3 ha guanyat el Sant Celoni. I el Barça de la remera i aixeca campió de la Supercopa al conjunt blaugrana. Barça campió, comença la temporada amb bon regust al filial blaugrana.